Uns desconeguts han profanat totes les tombes del cementiri vell d'Aguilar de Segarra, en desús des dels anys 70. Han destrossat nínxols, làpides i han escampat els ossos de les persones que hi havia enterrades. El cementiri, que està ubicat al capdamunt d'un turó de difícil accés, és propietat de la parròquia d'Aguilar i feia temps que estava totalment abandonat. El rector ha denunciat els fets als Mossos d'Esquadra, que han obert una investigació per identificar els autors. L'Ajuntament d'Aguilar de Segarra estava treballant amb el Bisbat de Vic perquè les persones amb familiars enterrats al cementiri vell d'Aguilar poguessin traslladar les restes al cementiri municipal actual, ubicat en un altre punt del poble. Però ara això ja no serà possible en la majoria dels casos. Han destrossat tot, s'han trencat totes les làpides, s'han tret cossos, s'han tret restes, s'han tret caixes, està tot trinxat. Estem en contacte amb el bisbat, perquè la propietat és el cementiri és parroquial, i el bisbat ja fa dies que estàvem parlant de trobar una solució per aquest recinte tancat, perquè no és lògic que estigui com està. Però com que no hi havia necessitat en el poble i no hi havia cap pressa per fer-ho. Però sí, fa dies que estem mirant de buscar una solució i ara, quan ho començàvem a tenir encarregat, ens hem trobat amb aquesta desagradable sorpresa. Els delinqüents han obert totes les tombes i han escampat els ossos, de manera que serà pràcticament impossible saber a qui pertanyen les restes. Impossible, perquè hi ha moltes que han estat escampades. El que hi ha dintre els nínxols sí que poden saber de qui són, però hi ha restes que estan escampades per terra que no poden saber de qui són. El més probable que s'haurà de fer és les persones que tinguin, les famílies que tinguin persones enterrades que encara que estiguin amb el nínxol original, que no siguin entre restes del nínxol, aquestes es podrà fer el que la família consideri convenient, tenir respecte per les famílies. Però els que estan, els cossos que estan barrejats a baix, no se'n podrà fer res més que fer una bossera i una fera conjunta. Ara l'Ajuntament avisarà totes les persones que hi tenen familiars enterrats. En declaracions a l'Agència Catalana de Notícies, l'alcalde, Pere Liaguilla, lamenta els fets i els atribueix a una bretolada de mal gust. L'Ajuntament tenim la sospita que ha sigut un acte vandàlic d'algú que ha volgut venir aquí pensant que trobaria a saber què i que ha desenterrat, que han rebentat les tombes. Pensem que buscant a veure si algú estava enterrat amb algun anell d'or, amb alguna joia, alguna cosa similar. No li trobem cap mena d'explicació. A més, és un lloc que està al capdamunt d'una muntanya, que no és un lloc que sigui de pas. No sabem què ha pogut moure els autors d'aquest fet. I suposo que en no trobar res, doncs, s'hi han abonat i han fet una destrossa totalment innecessària. La notícia ha afectat els veïns del poble i especialment els qui encara hi tenien familiars enterrats. Segons un estudi elaborat per l'associació Caemeterium i l'Observatori del Paisatge, a la regió central hi ha encara 66 cementiris abandonats i en desús.